Moltes gràcies, senyor president. Gràcies, senyor Maria, per estar ací. Però com vostè molt bé ha dit, això és un paripé, esta comissió, és una farsa. I per tant, no deixa de ser un sarcasme que el primer compareixent en esta comissió siga una persona en franca minoria en aquest Consell, com vostè ha explicat, una persona posada per als grups de l'oposició, mentre, front a això, front a aquest sarcasme, no s'ha deixat que vinga el senyor Crespo, l'autèntic, això que ha dit vostè, el que era el cap del Consell d'Administració, no ve la senyora Barberà, que tenia el 48% de poder en aquest Consell d'Administració de nomenar a les persones que estaven ahir i que és la veritable responsable política d'aquest tema. No ve el senyor Cotino, que era responsable de Medi Ambient i per tant d'Aigües, quan se puja, se triplica el preu del tractament, que és d'on se pot traure els diners per als saquets. No ve el senyor Bernàrcer, no ve ningú dels que són els responsables dels saquets de Marsa. I front a això en tenim 7 compareixences, vostè les encapçala, vindrà també el senyor Corredera, que s'ha enterat igual que vostè, el senyor representant d'Esquerra Unida, acord d'Esquerra Ecologista, i no ve ningú de les empreses que han facturat més del compte, no ve ningú de tot el que hem demanat l'oposició. Per tant, com això és una farsa, perquè la dreta el que vol és que això siga una farsa, i que això en paraules de la dreta en l'última comissió era uns facinerosos que han robat, i això no és el tema, perquè això ho veuran en els tribunals, ara en el 15 i en el Tribunal Penal o en l'audiència que tinga aquest jutge ara això, sinó el tema és que els mangantes, els que han mangat en aquesta història, han sigut cooperadors necessaris d'una estratègia de devaluació de la depuradora de Pinedo, una de les infraestructures de depuració d'aigües més punteres d'Europa, per a vendre-la, regalar-li-la a 4 duros a unes empreses privades, interessos privats, que Aigües de València té la major part. Aquesta és la història. Vull dir, aquesta és la història de la crònica d'un regal anunciat a Aigües de València. I ahir els mangantes estaven en Emarsa, però els encobridors se senten així, en els bancs blaus i en els rojos, en aquesta torta blava que té vostè ahir. Per tant, com que els encobridors se senten en els bancs estos i en l'Ajuntament de València, la pregunta que hauria de dirimir aquesta comissió perquè sobre els mangantes decidís el jutjat és per què s'ha tolerat això. Com s'ha fet l'estratègia per a regalar-li Aigües de València a Marsa? Perquè això no ha sigut casual. Quins són els beneficiaris d'això? Aigües de València, a canvi de què? Jo mango, tu mangas, el manga i tots mangamos aquí. A canvi de què els mangantes? Que feien la feina mentre els serveis de l'operació ho tenien tot preparat per a fer-li el regalet a Aigües de València. I Aigües de València, a canvi, doncs contracta a un ex-vicepresident delinqüent com el senyor Campos, o contracta a les dones il·lustres... Senyora diputada, no espero interrompir-la, però... Però m'interromp. No, sí? Vostè, la qüestió és la següent, és que és un turno de preguntes i per consideració al compareixent seria bo que li preguntar alguna cosa perquè ell pugui... Sí, sí, sí. Gràcies, pot continuar. Moltes gràcies. Moltes gràcies. I dic que és un delinqüent perquè ho ha dit el jutge, no ho he dit jo, eh? Ho han dit els jutges i ell ho ha afirmat, soy un delinqüente, el senyor Campos, i cobra per Aigües de València. Que ho diga jo no té importància, ho diuen els jutges això. I algunes il·lustres dones d'alguns il·lustres dirigents estatals del Partit Popular que també cobren aquí. Claro, és que això molesta, jo ja sé que això pica, però a mi no m'interessa qui s'han portat els ordenadors, perquè tot això ja està en la premsa. Sí que tot això ja està en la premsa, qui té el iate en Mònaco, qui s'ha fet cursos de romano intensivos, tot això ja ho sabem per la premsa. Però així està la responsabilitat política, com vostè molt bé dia, però això és un paripé. Això és un paripé. Per mi és el més important que vostè ha dit, però el senyor president l'ha tallat. No, perdona, senyor. Senyor president l'ha tallat perquè ell és un invitat a aquesta comissió, és un invitat. Vostè forma part del paripé i per tant pot dir-ho, però no ell. Moltes gràcies.
Gràcies per reconèixer que això és un paripé. Amén. No, lo de presuntament ja, però veu com ho reconeixen? La presidència d'esta comissió és l'exponent diu de que això és un paripé. I la seva manera de dirigir la comissió també. I per tant, jo no vaig a preguntar-li a vostè per què no es va enterar fins al 2010, que és quan vostè planteja tot això, perquè és que és evident que si vostè no es va enterar és perquè ho van amagar. I per tant, a lo millor les preguntes tindrien que ser per què s'escapa al control democràtic un saqueig de la dimensió del que hi ha hagut a Emarsa, no? Però que jo ja entenc que vostès no podien imaginar la misèria moral a la que alguns poden aplegar, fins al punt després de continuar amb aquesta misèria moral fent farses de comissions que no tenen ningú sentit. La ponència d'aquesta comissió ja està decidida. El que dirà aquesta comissió al final està decidit davant mà, perquè la senyora Barberà no vol que així se sàpiga la veritat, perquè el Partit Popular no vol que se sàpiga la veritat, perquè no es vol des del Partit Popular que se sàpiga si n'hi ha hagut finançament il·legal del Partit Popular a través dels saqueig de Marsa. Com tot això no se vol saber, el duen a vostè així el primer dia per fer-li passar un mal rato i perquè vostè vingui així a contar algo que ja està en la premsa, perquè tot el que vostès ja han dit està en la premsa. I per tant, no ho considere vostè una falta de cortesia, al contrari, com li tinc respecte, jo no li vaig a fer ninguna pregunta, perquè Compromís ja va anunciar que no anàvem a legitimar amb la nostra participació este paripé, que el president diu que és un paripé. I per tant, com el president d'esta comissió diu que és un paripé i nosaltres no anem a formar part d'este paripé, jo avui no li vaig a fer preguntes, però sí que li vaig agrair que vostè hagi comparegut avui així i tinga la paciència. Moltes gràcies, senyora Oltra. Però sé que encara no he acabat, me queden 3 minuts, estic acabant la frase. No, és que s'ha acabat, si no vol formular preguntes, si li ha acabat. No, però és que deixem acabar la frase. No, no puc acabar. És que a lo millor... No, perdone, però deixem acabar. Si no li importa... S'ha acabat? No, ha dit vostè que no va formular pregunta en un torn de preguntes. Però estic en l'ús de la paraula. Acabe, senyora Oltra. Moltíssimes gràcies. I per tant, com dic, agraint-li, i així no puc acabar la frase, agraint-li la seva compareixença, la seva paciència avui així, vostè entendrà, i no ho entenga com una falta de cortesia, que jo avui no li faig preguntes i en tot cas, si tinc algun interès en saber alguna cosa, me remetré a les actes, que ahir està tot el que vostè ens acaba de contar així, i a les notícies de premsa. Moltíssimes gràcies, senyor. Gràcies, senyor. Quan vulgui. Gràcies, senyor president. Senyor Corredera, jo no sé si vostè sap per què està així. Jo penso que no ho sap. Vostè està així perquè va perdre les últimes eleccions en Mislata. I per tant, vostè està amortitzat per al Partit Popular. I per això vostè és el conseller que està així, quan el que hauria d'estar ahí és el senyor Crespo. Perquè com vostè molt bé diu, oiga, jo no sé de què hablaven el senyor Cuesta i el senyor Crespo, lògicament, a que sí? Claro. Vostè no ho sap, però els que ho saben no venen a esta comissió. A que això vostè tampoc ho sabia. Perquè, mire, no ve ni el senyor Crespo, ni el senyor Cuesta, ni el senyor Benacer, ni ve el senyor Cotinol i la senyora Barberà, que això sí que manen. No com vostè, que l'han amortitzat i per això està així a passar el mal trago. Però, en fi, vostè sí que forma part d'un partit que s'ha beneficiat d'això. Encara que jo sigo més dura que vostè no s'ha enterat. Per això està també vostè així, no? No s'ha enterat i a més ho diu, jo no m'enteré de nada. Bé, perquè així només van a vindre gent que no s'ha enterat de nada. Per què és aixina? Perquè esta comissió és un paripé. Esta comissió és una farsa i en esta comissió no se vol aconseguir saber el que hauríem de saber. I és per què i per a què ocorrís el que ocorrís. Que no és només per al jo mango, tu mangas el manga i saqueamos de marxa. No és només per això. Això va ser el peatge que els executors de la decisió de malbaratar la depuradora de Pinedo els donaven als que tenien que fer-ho. Tu vas a ser l'executor i a canvi ho mangaràs. Això que vostè li diu, unes compres no molt legítimes, que és un saqueig en tota regla, i gent que s'ha fet iates, cotxes, pisos i demés, amb els diners que han furtat. Però quin era l'objectiu? L'objectiu era
una de les infraestructures de sanejament d'aigües més importants d'Europa, com és la depuradora de Pinedo, donar-li la gestió regaladeta a Aigües de València. I Aigües de València, vostè fa aixina pita perquè segurament algú li sona tot això, perquè Aigües de València és un regalet, trau dinerets i després li fa algun favor a alguns del seu partit de vostè, que no és a vostè perquè vostè no s'entera de res. Entonces, per què s'ha tolerat això? No és casual. No és casual. Que hi ha hagut finançament il·legal? Probablement, del seu partit. A vostè no li ha tocat més que li facin la pilota des d'un full d'estos gratuïts del seu poble, que tampoc li ha servit per molt, perquè efectivament per això està així, perquè està amortitzat vostè políticament. Però a vostè no li ha tocat del pastís. Probablement, si s'haguera enterat d'algo, no estaria així perquè estaria imputat i entonces el PP haguera vetat que vostè estiguera així. Perquè haguera dit, oiga, a mi també me toca alguna cosa del pastel. Molt bé. En qualsevol cas, això aparta una reflexió, i és que això de no m'entero de nada és una reflexió que excedís l'àmbit d'esta comissió, que és com és possible que en un consell d'administració d'una empresa pública la gent no s'entere de res. Però com això ja li preguntaré a la senyora de Miguel, que ja li preguntaré quan cobrava vostè, quants taulellers de Manises li regalaven, tot això li ho preguntarà la senyora de Miguel. Però diguem que la reflexió sobre la democràcia, sobre el que els ciutadans, en acabant, pensen de la democràcia, que és cada vegada més desafecció, vostè coincidirà amb mi que aquesta comissió excedeix aquest àmbit, sobretot perquè aquesta comissió és un paripé i una farsa, que abans ja també hem coincidit en la presidència que això és així. Va formular alguna pregunta, senyora diputada? En el temps que me queda, ja veurem si la formule o no. Pues deixe d'atribuir vostè a la presidència, cosa que no ha fet. No ho fa el llibre de sessions, vostè ha dit, vostè forma part d'este paripé i després ha afegit presumpte. Continua la... Però no, si vol que faça preguntes, no, no me... En fi, tiré la llengüeta. Aleshores, com vostè, a més, això sí, està amortitzat, però per si acas vostè diu algo que no toca, ja li han dit abans el que té que dir, que és que la justícia actue i tot el peso de la llei caiga sobre ells, els facinerosos. Entonces, això vostès ho porten cuinaet, cuinaet, perquè així el que s'ha de desviar l'atenció és sobre l'objectiu. Quin era l'objectiu? Regalet a Aigua de València, perquè Aigua de València té que fer negoci amb la depuradora de Pinedo. Quin era el caramelet? El saqueo. I per als que no s'enteren, pues, oiga, tu ara vas i dius que la justícia ha de caure i que estàs molt avergonyit, perquè és el que diu el senyor Fabra, que tot li dona vergonya, i l'altre és el que diu la senyora de Miguel així, i és que la llei caiga tot el... A més, utilitzen vostès les mateixes paraules, podien posar-se d'acord en la consigna, però canviar un poc les paraules, perquè és que si no queda tan evident, sap vostè, per això en mitja hora tenim prou, despatxen perquè les consignes van pim-pam, pim-pam. Bueno, el cas és que vostè no ho prenga com una descortesia, però com que vostè ja ha reconegut que no s'ha enterat de res, com que convenim tots i l'excel·lència d'esta presidència en que això és una farsa i un paripé, no m'ho tinga a compte que jo no li vaig a fer preguntes, perquè com, primer, el que tenia que dir ja ho ha dit, i segon, les consignes ja me les sé perquè ja les ha dit des de la senyora de Miguel, pues no m'ho prenga mal, que jo no li faré preguntes i no li faré perdre el seu temps. Moltíssimes gràcies, senyor Corredera, de totes maneres, per estar així. Gràcies, senyora. Deixem-me agrair-li al senyor compareixent, que en 4 minuts, de totes maneres, li agraïs que el temps d'haver estat així i la paciència d'aguantar esta comissió farsa de març. Moltes gràcies, senyor president. Moltes gràcies.